Avui fa un any de les darreres eleccions municipals. Unes eleccions que van donar lloc a un canvi de govern, un canvi de polítiques, amb una majoria estable, formada per Tots per Pollença, Unió Mollera, el Partit Popular i el PI. Un govern de canvi, fruit, jo crec, també de la ineficàcia i sobretot de l'immobilitat de l'anterior govern municipal. A dia d'avui, però, el titular és un altre. El titular és el Covid-19 que ha canviat totes les prioritats d'aquest Ajuntament. Una pandèmia que ens ha afectat globalment a tot el món, però que també ens afectarà en el Pollencins per tot el reste de la legislatura i jo crec per diverses generacions. Jo vull destacar sobretot el bon fer de tots els empleats públics, destacar també sobretot el sector de la policia, la neteja, serveis socials, la residència de tot el personal sanitari de Pollença, d'UPAC, i tota la gent que durant aquest temps, quan hi ha hagut una por, quan hi ha hagut un risc, han donat la cara cada dia perquè ara estiguem sortint d'aquesta pandèmia i estiguem intentant arribar a la major normalitat possible. Una normalitat que vendrà afectada, sobretot, per la recuperació econòmica, per el turisme, per la construcció, per el sector serveis, com a motors importants del nostre municipi, i sense deixar de banda tota la part social que serà molt necessari durant aquests pròxims mesos i jo estic convençut durant el resta de la legislatura. Crec que és important destacar que l'Ajuntament haurà de reorganitzar els seus recursos a partir d'ara per donar sortida a totes aquestes necessitats socials i econòmiques d'un municipi. De tot el sector serveis, el sector artesania, el sector comercial, de tot el que realment se'n veurà necessitat. Crec que serà importantíssim també que el govern central mos deixi estar el que és nostre, aquests 30 milions d'euros que tenim estalviat i que una vegada per totes aquest govern se posi les piles i torni en el Pollencins, l'Oges del Pollencins, perquè seran vitals per aquesta reactivació econòmica. Quan començava la legislatura teníem molts de projectes, primer de tot és que se fes un PAC en un solar de Llanconí, com havia reclamat la ciutadania. Si bé la maquinària de l'oposició, en aquest cas de Junts Avançam i del govern de la comunitat autònoma, ho va impedir en tot moment. Nosaltres vam anteposar la necessitat sanitària i vam fer un exercici de responsabilitat tot i que sabíem que no era la demanda de tota la societat pollencina, renunciant a un espai però anteposant que el PAC fos una realitat. A dia d'avui encara no hem vist res, però esperem que se materialitzi dins aquesta legislatura. També van tirar endavant molt de projectes que només eren fum, que eren quatre ratxes que només servien per la campanya electoral de Junts Avançam. La plaça del Port de Pollença, l'edifici de la pesqueteria, que estava totalment aturat, l'oficina de turisme del Moll, i n'hem activat d'altres, com són millora de vestuaris del poliesportiu, la millora del sanejament de primera línia del Port de Pollença, del passeig vora mar, que ens donava molt de problemes amb els vertits d'aigües fecals. Han tingut entremig el temporal Glòria, que també hem actuat, estem realitzant les obres d'emergència i llevant tots els vaixells que hi havia varats a la platja i començant a actuar en el fondatjos, hem fet les platges netes, hem fet durant un any de dificultats tot i més del que era necessari, sense deixar de banda, com he dit abans, el dia a dia, sense deixar de banda el manteniment, que era més que necessari i estava molt abandonat, i tirant endavant diversos projectes, com és el que pugui ser una materialització del Cine Capitol, adquirint-ho baixos, com és donant suport a Caixa Colònia en l'adquisició de la fàbrica per tramitar un centre cultural i administratiu referent a Pollença, i com són totes les iniciatives públiques i privades, llicències d'obres, tramitacions administratives, per donar la sortida a el que demandava la ciutadania. Ara ve un temps de canvi, un temps de redistribuir recursos, de mirar per més necessitats i sobretot
de tenir la seguretat de que el bon fer de tots ho poden cins, evitarem que hi torni a haver una crisi sanitària, evitarem que torni a haver contagis i recuperar aquest turisme, aquests visitants, aquests segons residents que tant mos fan falta a dia d'avui i que tan bé mos van per el nostre benestar. Per tant, ara tenim una feina de tots, de l'administració, de la ciutadania, del govern central, del govern autonòmic, del Consell Insular, perquè puguem ser una altra vegada més un referent en el turisme, un referent cultural, un referent social per tots els visitants que tenim en el nostre municipi. Serà una legislatura que canviarà molt, però estic convençut de que també serà una legislatura que ens farà aprendre molt i canviar moltíssim la nostra perspectiva de la vida. Ens farà ser millors persones i ens farà ser, estic convençut, un poble molt més cohesionat i unit.